Una inversió de 348.000 euros per posar al dia aquesta pista de ciclisme i atletisme, i jo crec que era molt necessari perquè feia molts anys que estava molt abandonada i es forma part de la nostra joia, que és el Palau Municipal d'Esports de Sant Moix. L'aposta per l'eficiència energètica. Palma s'està convertint en un model d'instal·lacions esportives que apunten a la innovació i a l'eficiència. Aquest és un exemple, el primer velòdrom LED, el Camp de l'Antoniana també, com el primer camp d'esports de futbol LED, i especialment jo crec que podem estar satisfets que som un referent en aquesta qüestió. L'Escola Municipal d'Atletisme tindrà unes condicions millors per entrenar, i és veritat també que ens fa molt contents que a partir del mes de setembre-octubre s'estan fent les gestions perquè tornem a tenir pedrera de ciclisme a l'Ajuntament en l'Escola Municipal de Ciclisme. Jo he vist les cares dels atlots que estaven abans i estan ara en el que és instal·lació, i només per veure les cares que ja te dona ganes de venir a fer feina amb ells, perquè veus que no solament disfruten del que tu els dones, sinó de trobar-se aquí en la instal·lació.